Es deia Conrado Fontelles Gamisans, però se'l va conèixer més pel seu pseudònim artístic, Mario Pigman, o per Pigman a seques. Industrial tèxtil, professor de pràctiques a l'escola industrial, inventor, entre altres, de complements per telers o de cert tipus de teixits, actor i productor de cinema, conferenciant, bohemi per excel·lència i, finalment, acabats els anys d'opulència i esplendor, home de palla d'industrials en negocis no sempre clars i nets i venedor ocasional d'ensaïmades de Mallorca a domicili. Les llums i les ombres d'un personatge certament atípic. L'invent d'en Fontelles va consistir, doncs, en fabricar un tipus de teixit que imitava i tenia les virtuts de la pell autèntica, barrejant en diferents proporcions llana, cotó i també seda. Amb la particularitat que també es podia fer en altres colors que no fos només el negre de les ovelles originals. L'astracan va ser un autèntic èxit, sobretot per la perícia i expertesa demostrada per Fontelles per teixir una roba amb una textura molt especial. Pel que fa al cinema, la pel·lícula Enemigos, de 1942, dirigida per Antonio de Santillán i de la que no n'hem pogut trobar ni un fragment, malgrat intenses recerques, és la pel·lícula amb més participació de Pigman de tota la seva carrera, productor, actor i director artístic. Aprofitant la bona situació econòmica de què gaudia i, sens dubte, amb la intenció d'introduir-se més al món del cinema, Pigman s'havia associat amb el productor Antonio de Parellada, a la productora barcelonina Aspa Films, en associació amb la també barcelonina Helios Films, i la seva participació en aquesta producció, a l'estil americà, segons la mateixa publicitat, va ser, per tant, molt intensa i en diversos fronts. Una mena d'home orquestra. El 20 de novembre de 1975, el mateix dia en què moria el dictador que va manar a Espanya por la gracia de Dios durant 40 anys, Conrado Fontelles o Mario Pigman abandonava també aquest món. La coincidència va fer que la seva mort tingués poca repercussió. O potser el fet que qui havia arribat a ser un referent, una llum que brillava intensa en la foscor, havia acabat essent una ombra difusa que vagava pels carrers de Terrassa.